Hola, soc en Pau Morner i estic a punt per arrencar la meva caravana pels pobles i ciutats de Catalunya buscant aquell talent amagat que sabem que tenim a la nostra terra. Vull trobar els artistes i donar-los l'oportunitat i visibilitat que es mereixen. Anem a buscar-los. Comença Boom Tap! I want to break free! I want to break free! Ei, no ho faig tan malament, no? Potser m'hauré de presentar. Déu-n'hi-do el talent que m'estic trobant, però encara hi ha molts artistes per descobrir. Jo m'ho estic passant molt bé, però el jurat ho tindrà molt però que molt difícil. Doncs me'n vaig cap al següent municipi. Qui sap, potser serà el teu. Ha arribat el moment d'explotar el teu talent.